Exclusiva. Senyora Montserrat Caballé, Sí, yo soy Montserrat. sóc molt fan seu, a mi m'agrada molt la música, sobretot l'òpera. Sí. De fet, jo anava per cantant d'òpera, però em vaig quedar engordo. Desde luego, desde luego. Miri quina panxa tinc! A ver, la Virgen, que un abdominal. No tinc la veu de cantant d'òpera, però tinc la panxa. Tienes barriguita. Senyora Montserrat Caballé, aquesta cara que posa a l'anunci de la loteria... Sí. Es atroz. Lo sentimos mucho. Nosaltres a la segona hora hem proposat un concurs Sí. de fer muntatges amb la seva cara. Sí. Ah, l'ha vist? Sí. I li ha agradat? Me encanta. Però per què li surt aquesta cara? Porque es la técnica neonazi para cantar y me requiere un esfuerzo muy grande. Escolti, i això que ha dit de la via catalana? Sí. Vostè no vol la independència, no? No, que no, nunca, absolutamente. Ah, miri, m'acaben d'enviar un tuit A ver. que Catalunya s'acaba de proclamar independència. No, Ara mateix. no lo pienso dejar. Tengo que matar a Cataluña. Què li passa, senyora Montserrat Caballé? Oh! S'està fent immensa! S'està fent enorme! Ahora yo soy una catalana universal. No. Radio para Barcelona. Acaba de disparar un raig per la boca? Sí. Radio para Tarragona. No! Tarragona no! Tarragona no! Milers i milers de persones que ja no podrem anar a PortAventura! Radio para Valencia. Ostres, mira, si ajuntem Montserrat Caballé i Monstre... A ver, Monstrat Caballé. Això, per vendre l'exclusiva, Monstrat Caballé. Això ven molt. me encanta. Això pel periodisme és or. Doncs fins aquí l'entrevista. Sí. Monstrat Caballé. Moltes gràcies pel seu temps. La segona hora, amb Quim Morales. RAC1